Bona vesprada. Comencem. En primer lloc, excusar l'absència de Marta, que està, crec que en Polònia, estava a l'estranger en un viatge laboral, representant la cooperativa. També agrair que està fent, tots els regidors en general per la vostra deixar la seva tasca, però especialment, no sé, per les circumstàncies, Amparo, que tinc que vindre des de directament de la Plana Alta, hores de viatge, exclusivament per vindre al ple, la veritat és que també és agraït. Però bé, també comentem Xavier i Víctor, que no poden vindre, i Cristela estava acabant de perfilar un tema de senderisme i suposa que vindrà a s'incorporar més tard, perquè no puguem localitzar, o està per la Frederic, no sé. Bé, però anem a començar, perquè ja ha passat les 8. Com sempre, comencem amb la proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acta de sessió anterior. Algun comentari? Per tant, si us pareix, donem per aprovat. El secretari de secretaria dona en compte de les resolucions. Senyor secretari. Només donar compte, per tant, que han passat les resolucions, per tant, com que s'ha d'anar compte. Bé, este seria tant les de l'última sessió plenària com les de la Junta de Govern. Seria el punt 2 i el punt 3. El punt 4, que parla de l'aprovació de la modificació dels estatuts de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida, fa referència a que és una normativa nova que regula com funcionen les mancomunitats i concretament les variacions més importants fa referència a la forma o la ponderació del pes de cada ajuntament de la mancomunitat. Abans anàvem representant, crec que representants per segons els partits, la oficina era, ara va l'alcalde de cada localitat i en funció dels habitants que té dret a un número determinat de vots. Nosaltres, per ser una població que té 2.400 habitants, el nostre vot, el vot que representa jo com a alcalde, lògicament està més ponderat que el de poblacions més menudes. Especialment és una de les principals modificacions. Alguna més? Recordes tu, Carles? No, després de les competències, que la modificació dels estatuts de la Mancomunitat venia, en certa forma, obligada per una nova llei que va aparèixer ja en 2013. I, per obligació, han intentat clarificar més les competències entre la comunitat autònoma, la Diputació i les mancomunitats. Però, que és un canvi que ve un poc de la llei estatal, que la mancomunitat ha pres ninguna decisió. Bé, bàsicament dir que de fet ja estava aplicant-se en la mancomunitat, aquesta forma de ponderar o de representar les localitats ja estava aplicant-se i simplement el que calia era donar-li una forma per a que estigui ajustat els estatuts a la normativa. No sé si vulgueu fer un comentari. Bé, la donem per aprovat. Bé, doncs aprovem aquestes modificacions i anem al punt 5è. El punt 5è fa referència a un esborrany d'un conveni que s'ha de signar entre l'Ajuntament i l'Obra Social de la Caixa Ontinyent. Us fico una miqueta en coneixement de què es tracta. És a dir, quan es va fer el primer llar de jubilats de la Caixa Ontinyent, l'Ajuntament va adquirir la planta de baix, l'altra planta va adquirir la pròpia entitat i la planta de dalt era propietat de la Caixa Ontinyent i formava part de la seva obra social. Aquesta obra social estava lligat en el conveni a una utilització directament ajustada al tema del bar de jubilats. El bar de jubilats ha deixat d'ubicar-se ahí, el termini s'ha acabat i en aquest moment el conveni ja està fora de lloc. Aleshores, aquí s'ha quedat una sala que solament té accés a través d'instal·lacions de l'Ajuntament, però que no és nostra, que és de la Caixa Ontinyent. En totes les possibilitats que hem analitzat per a intentar ubicar un espai jove,
una zona, una sala per a la gent més jove, hem vist que aquesta era una de les que més possibilitats tenia. És un tema que ens preocupava no sols a tots els ajuntaments. De fet, és un tema que va eixir en aquesta espècie de pacte de veïns que vam estar elaborant. Aleshores, creuíem convenient buscar alguna solució per a que la gent jove tinguera un lloc on ubicar-se. Aleshores, vam estar en negociacions amb la Caixa Ontinyent. La Caixa Ontinyent ens va dir que en el seu moment això estava valorat, quan ho va fer, en 70.000 euros, de titulars socials de la Caixa Ontinyent estava a 70.000 euros, però a nosaltres ens pareixia que això ara estava desubicat, que no era el mateix. Aleshores, negociant va parlar de 45.000 euros, va baixar de 45.000 euros, i és quan nosaltres vam ficar aquests diners com a referència, 45.000 euros, per a que això fos una partida que es fos subvencionada. Està dins de SOM, dels PEPOs, antics PEPOs que ara diuen SOM. Però després de pensar-ho, bueno, doncs ara en cas podem apretar més. I negociant, vam baixar a 30.000 euros. Vinc a dir això perquè en la partida fica 45.000 euros, ens gastaríem 30.000 euros en l'adquisició i quedaria un marge de 15.000 euros per a adequació, perquè ahir pensem que faria falta un assessor, farien falta uns assessors dalt o faria falta adequar l'espai. Aleshores, ahir tinguem un marge de 15.000 euros. No són molts, però ara estem pensant a veure què és el més urgent, si això va avant. Però així tot no estaven tranquils, perquè a ser obra social pareixia que comprar obra social a la Caixa Ontinyent no estava bé. I aleshores vam anar a parlar directament amb el responsable de la social, Vicent Ortí, i li vam dir, és que comprar obra social, total que al final el tracte o l'acord que vam arribar és que ells s'obligaven d'una forma o altra, encara que en el conveni no és obligació, sinó que hi ha una espècie interès no, és una semi-obligació, intenció, una declaració d'intencions, per la qual ells es comprometen a que si algun dia es fa el 7è dia a ser urgent, ells pagarien el vehicle adaptat, com a mínim per un valor de 30.000 euros. És a dir, que retornarien aquests diners que nosaltres hem pagat en un vehicle adaptat. Clar, què busca ell? Nosaltres li vam dir, per què no repercutiu els 30.000 euros en assessor, en asseus? Ells el que estan buscant, i també s'entén, és d'una forma o altra projectar la seva imatge. I a través de l'aula dels asseus o a través de possible adequació no queda una constància en el projecte. Però un vehicle que roda pel poble i que fica Caixa Ontinyent, sí. I aleshores diuen que 30.000 euros no val, que valdrà més. I aleshores es comprometen en això. Vist d'aquesta forma, ens ha paregut que podria ser un conveni interessant entre ells i nosaltres. Per tant, el presentem així en aquestes línies i demà ells el tractaran en el seu Consell d'Administració. Per tant, no sé si vull fer alguna pregunta, algun comentari respecte. No, perquè ho vam estar comentant també. Sí, vaig ser en comissió i tal, vosaltres fer. Doncs si vull procedir un poc a votar. Heu fet d'acord? Sí. Doncs ho aprovem. Esperem demà que ells també ho aproven i que a partir d'ahir este és un tema que està subvencionat, no entraria dins dels pressupostos directes de l'Ajuntament, sinó que seria dins dels pressupostos de Diputació a través del programa PEPOS, que ara no som, i després ja aquests 15.000 euros ja hauríem de parlar en arquitecte i ja veurem que realment és prioritari fins a on puguem arribar. Bé, doncs aquest serà el punt 5è. El punt 6è es tracta d'un conveni que interessa. L'administració a poc va cada vegada fent-se més, busca facilitar a tots els ajuntaments i a tots els veïns un accés més directe, un accés més modern, més actual, més mecànic, que defuja un poc d'anar, venir d'ací a omplir un paperitat. Aleshores, l'administració està obligada a crear el que es diu l'administració electrònica. Doncs el que ens demana és que puguem adherir-nos a un conveni de col·laboració i aquesta plataforma d'administració. Bé, és un tema que ho vam tratar i nosaltres, evidentment, no puguem quedar-nos fora del progrés i de l'avanç. I aleshores és un tema que ha de passar per ple, s'ha de ratificar si és convenient a del ple, però això ho portem així. Crec que també és un tema que vam tratar, no va aparèixer en un principi i que hem d'entrar. Que es faci efectiu.
Bé, de fet, crec que el divendres ja n'hi ha una reunió en Diputació que a banda de tocar els portals municipals també toca aquest tema. Suposo que m'ho informaran, però de moment, si us pareix bé, ens adherim. El punt 7è. El punt 7è parla de l'aprovació del reglament d'ús de les instal·lacions esportives. Mireu, la Conselleria d'Esports el que va anunciar unes bases reguladores. Les bases reguladores són, com diguem, en quins termes s'ha d'ajustar la vostra petició per a demanar una ajuda, una subvenció. I aleshores ja en la mateixa regulació de les bases reguladores comentava que has de tindre el reglament d'ús de les instal·lacions esportives. Nosaltres no el teníem i calia fer-lo. Aleshores, un reglament d'instal·lacions esportives el que tracta és de forma molt general reglamentar com van utilitzar-se. És un reglament prou general, però s'havia de tindre fet. Aprofitant que tinguem el tècnic en l'Ajuntament, comentaré això també, aquestes novetats, tinguem un tècnic esportiu, una de les tasques que em va encomanar és que elaborara aquest reglament i, en fi, aquest és un tema que també vam passar per la comissió i vam estar comentant. No sé si vulgueu fer alguna apreciació, comentari, alguna pregunta. És un reglament que, si vos pareix, procedim a votar-lo. Tinc una còpia, el donem per aprovar. Punt 7è. El punt 8è, el punt 8è, que així és un poc tècnic, aprovació de l'inici de tramitació del procediment d'avaluació ambiental territorial estratègica del Pla Parcial Modificatiu del sector 4, ve a ser, ni més ni menys, que hi ha uns veïns que ja fa molt de temps que estan intentant construir-se una vivenda unifamiliar. El Pla General d'Ordenació Urbana solament té una zona on es pot construir aquesta vivenda unifamiliar, que és la pujada al cementeri, a la dreta. Aleshores, el que este veïnat volia era que s'activara una espècie de PAI que regulara tota aquesta zona. Nosaltres aquest tema el vam estar analitzant, nosaltres i el veïnat dirà com anem a tirar més endavant si després encara és una zona que està urbanitzada però encara no està agilitzada, encara no està habitada. Per tant, crear una altra zona sense regular l'anterior, a més fent pagar als veïns una construcció, una urbanització, és un error. Aleshores vam estar plantejant veïns, els veïns de la majoria van dir que no estan disposats a tornar a urbanitzar. Aleshores, aquestes persones tenien el dret de crear una vivienda. Van estar mirant, van assessorar i el que al final es van aconsellar el seu tècnic, abogat urbanístic, és que es pot fer una actuació individualitzada. Què vol dir això? Que com tenen suficient terrenys, ells són els que podrien urbanitzar el seu tros adequant tot allò que facin al Pla General d'Ordenació Urbana. És a dir, que si volen fer-se una vivenda unifamiliar hauran de fer els accessos i deixar els accessos conforme està marcat en el pla. Hi ha una part positiva que li interessaria a l'Ajuntament, que és que aquesta pujada al cementeri que està estreta en una part obliga a eixamplar-lo i això correria a càrrec d'ells. Que a banda de fer-se la vida unifamiliar, eixamplarien un bon tros, però clar, ells solament van eixamplar la part que es correspon en el seu pla. Per tant, com que no afecten altres veïns i que a més s'ajusta al Pla General i el tècnic i l'arquitecte municipal diu que això s'ajusta a la normativa, a nosaltres ens pertoca simplement donar el vistiplau perquè inicien la tramitació. Ara ells el que han de fer és demanar els permisos ambientals corresponents a la conselleria. No sé si deixa de parlar. Bé, el veí és Guillermo, el fill de Guillermo, és Ramon. També és un tema que hem tractat, el tècnic del vistiplau i ell també té una necessitat que l'Ajuntament ha de també facilitar. Com no afecta els altres, doncs no us pareix. Bé, el punt 9è és, se'n recordeu que us he llegit així en ple, que una de les actuacions que ja volien fer ja l'any passat era la d'adequació de la casa de vivenda del Cos 16 per a
ubicar ahí, bueno, ubicar no, perdó, per a millorar el que és la ludoteca. Sabeu que és un servei que està donant als xiquets per als pares, però allò necessita, cal que tingui una sèrie de millores. Fer aquest ajust de la ludoteca obliga a una sèrie de permisos. La ludoteca està ubicada en la vivienda del conserge. El conserge, la vivienda del conserge és una zona que en principi està ubicada en un àmbit educatiu. Aleshores, el que calia era demanar-li a la conselleria que ens donara la desafectació. Desafectar la vivienda és dir, llevar-li l'ús per el que s'ha construït i reubicar-lo, o sigui, redirigir-lo a un altre ús, que és la ludoteca. I així ens podríem gastar els 56.000 euros que teníem pensats en el projecte. Al final, això tècnicament és l'exploració de la mutació de manial per a canvi d'ús de la casa de vivienda del Consell per convertir-la en ludoteca. Ja tenim l'autorització de la conselleria, que ha vingut l'inspector, ha vist que complís una sèrie de requisits, que la ludoteca no afectarà a la marxa normal de l'escola i, per tant, ara cal que l'Ajuntament es pronunciï, que doni el vistiplau i aprove aquest canvi per a que això pugui actuar-se. No sé, diu una cosa? No, perquè estan esperant. Sí, estan esperant. Val, doncs ho donem per aprovat i ja passem a la part de mocions. Mocions crec que no hi ha cap. I per últim ja entrem en la part final de preguntes i preguntes. Disculpeu abans, si jo abans d'entrar a les preguntes, doni un poc d'informació d'algunes cosetes generals. Per exemple, el tema dels camins, que m'agradaria que el regidor d'això fes un poc, com és un tema que segur que em preocupa molta gent, saber un poc dir en què situació està tot això dels camins. Bé, bona nit a tots i a totes. Volia explicar un poc el tema dels camins com estava. Com sempre dic, és un tema que en un punt en el que sempre faria falta més, i això és evident. De totes formes, sí que voldria donar algunes xifres que posen en valor l'aposta de l'Ajuntament per renovar contínuament la xarxa de camins. La més significativa és que enguany, entre subvencions i diners propis que aporta l'Ajuntament, s'han destinat i es destinaran 98.719 euros. És una quantitat prou elevada per a un pressupost com el nostre. La meitat pràcticament seria de fons de l'Ajuntament, que va pressupostar 21.000 en un inici, però després han anat modificant altres partides per donar-li més fons a esta. Es van augmentar 24.600 i per part de Diputació, crec recordar, van rebre una subvenció de 52.600, que ens va permetre formigonar moltes de les costeres que tradicionalment venien desfent i tal. Això sempre va supeditat al Consell Agrari, sempre fent cas de lo que es diu i arribant ahir a intentar poder tots els problemes. Sabem que arribar a tots és pràcticament impossible en un any perquè no dona per més. Llotxet és un poble que té molt de terme, n'hi ha molts camins i arribar-los tots és molt difícil. Però així i tot ho intentem. Després també agrair a tots els veïns que durant l'estiu van treure un tipus d'ajuda per a millorar fioles, formigonant. L'Ajuntament posava la maquinària per arreglar el camí i les persones que teníem a disposició i els veïns s'encarregaven del formigó. Va funcionar molt bé i hem aconseguit fer 6 camins en aquestes condicions. Esperem l'any que ve poder tornar a repetir-ho i que siguin més. Simplement això. I, en el que queda fins al final de l'any intentarem anar arreglant més. Que no plou molt. Abans comentar en el tema del tècnic esportiu, dir-vos també que si veieu gent treballant per l'Ajuntament, hi ha 4 tècnics
qualificats des del programa Valents Joves, que és un arquitecte, un tècnic esportiu, una mestra i una tassòleg, que són els que estaran durant un any, des del mes de juliol van entrar, estaran durant un any desenvolupant les activitats. A banda n'hi ha 4 operaris que també han entrat sense qualificació i també pel poble i estan intentant ajudar i que la cosa funcioni. Això entra dins del Pla Valents Joves, no li costa a l'Ajuntament res, entra dins de l'INEM, estan subvencionats per l'INEM. Jo, per acabar, sí que volia, per acabar aquesta part d'informació, aprofitar el ple per agrair, per exemple, a la gent que durant aquest estiu ha estat col·laborant en la campanya d'ajuda al centre d'acollida de Sant Francesc d'Assís, de gent anònima que setmanalment venia a portar els seus productes que li sobraven o no li sobraven, i fer també extensiva l'agraïment directament del nostre veí Guillermo, que és el que ens ho ha agraït i creu que han sigut molt generosos i que ara que bé continuem. I també en la línia d'agraïment ho farem també públic a través dels mitjans de comunicació, però de moment volia primer en el ple agrair a Eusebi. Eusebi és un vell que s'ha comentat que tenia una sèrie de propietats davant de l'ermita que es feien a nom d'ell i ell ha decidit donar-les a l'Ajuntament. En broma, allò està valorat en 13.000 euros, és a dir, allò que ens ha donat. L'altre dia a la notaria van signar els convenients documents i a partir d'ara aquesta zona que acompanya el camí de pujar de l'ermita al convent, a esquerra i a dreta, hi ha un munt de metres quadrats, seran municipals. Bé, també com a anècdota, ja que estem avui, demà en el Movim s'inaugura una exposició dedicada al Font Roig, que anem a intentar que després, quan passi per el Movim, vinga així i estiga també de forma permanent en el convent i la puguem veure. Ja per acabar, dir-vos també que ens han donat una subvenció de 80.000 euros per a poder acabar de canviar tota la xarxa municipal de perilles que encara està en sodi, és a dir, les que més gasten, canviar perilles d'alt consum per de baix consum. Aleshores, 80.000 euros és una quantitat considerable i crec que ens permetrà finalitzar tota la instal·lació municipal i estalviar, segons els estudis del tècnic, uns 10.000 euros a l'any. Una subvenció que hem de pagar nosaltres la meitat i ells l'altra, però clar, que pràcticament el préstec, que és el préstec a interès zero, que és un poc de les condicions que fica ahí aquestes conselleries de l'IBACE, ens permet pràcticament els 10.000 euros que puguem pagar, són els 10.000 euros que m'ho estan dient, i que pràcticament no notarem les arques, però en 4 anys ja començarà a ser rentable. I ara sí que entrem en la línia de pregs, preguntes, que m'ho vulgueu fer vosaltres. En la resolució del dia del 7 d'agost, la Euresta, 336, 337, és un grup seguitiu. 338 i 339. Que posa 68.691 en 13, posa la mateixa quantitat de les 4, posa per lo de la biblioteca, les obres de la biblioteca, ampliació vial Ronda Nord, equipament per a la biblioteca i mejora tècnica i aislamiento de veus en mar. Vull dir, això és un error, és que aquesta subvenció va tot per ahí. I és la solució del SOM, no? Serà la SOM. Sí, la solució del SOM, sí. Però vull dir, és una volta 68.000 o 4 voltes 68.000? És que com 4 voltes posa el mateix, jo dic antes que era una. No, ja, però jo dic antes que era una, però més de 4 voltes posa, i dic, no sé. Tot el que hi ha, tot està englobat, les 4 coses. Sí. De quin dia és? És que no s'entén. El 7 d'agost és la 336, 337, 338 i 339. I estan en les 4 la mateixa quantitat, 68.691. No, el que vol dir és que si Està tot englobat, no sé, pareix que la És que crec que recordar, si no, ens van dir, per aquesta subvenció tinc que dir en què voleu gastar-ho. Sí, però jo crec que l'error és que aparega tantes voltes. Jo tinc que ser les solucions del 7, del 8, del 14, quin dia és? El 7 d'agost són les 4. A veure, apareix el 7 d'agost, la 23, aprovació projecte d'obra anomenada Adequació d'aula per a la biblioteca, una.
Després apareix la de la Ronda Nord, Sí. 2. Després apareix la d'equipament per a la biblioteca, Sí. 3. I després apareix millora tècnica aislament, sí. I ces són les que porten. Claro, però jo dic, pensava que ho posarien desglosat, per exemple, biblioteca 56.000, 3.000 o 4.000 passa. I a mi, bueno, el que ens ha passat, en les resolucions d'alcaldia està 68.691 4 vegades, per això dic jo. És la suma del total de Sí, 5 anys. claro, això és la No veritat. ho sabia, però... Jo m'ho pensava, però dic, capores sí. Sí. Vale, doncs Ja està. Vale, alguna coseta més? Alguna regidors? Pues, si no hi ha res més, donem ja per conclosa la sessió, gràcies, i entrem en la... Ara, una vegada